Aquí, a la Serra de Godall, on se troba l'actual ermita de la Pietat d'Ulldecona, tenim un tresor prehistòric espectacular, unes pintures rupestres amb més de 9.000 anys d'antiguitat. Sí, ho has sentit bé, 9.000 anys. Els primers habitants d'època prehistòrica van voler deixar constància de la seva existència en un conjunt rupestre excepcional en l'àmbit català i europeu. De fet, són tan importants que van ser declarades Patrimoni Mundial per la UNESCO. I saps què és el més interessant? Que a Ulldecona pots veure l'evolució d'aquest fenomen rupestre, des de les primeres pintures de finals del Paleolític fins a les més modernes, de l'edat dels metalls. És com si el temps hagués quedat atrapat aquí, en aquestes balmes. En definitiva, una joia. Però millor que mos expliqui els detalls algú que en sap molt més que jo. Nete mos acompanya a visitar alguns dels abrics d'este conjunt rupestre excepcional. Això són llocs rituals. Com a la majoria de cultures, els llocs rituals sempre estan en altura i no són llocs per a viure. Evidentment, clar, aquests llocs no és que hagin canviat molt des de l'època, sí que ha canviat el paisatge, però aquesta gent sí que viuen més a llocs més fàcils. Intuïm que vivien no al fons de la vall perquè s'inundava, sinó a les faldes, com Ulldecona. O sigui, els primers falduts ja devien ser aquesta gent que vivien a les faldes de les muntanyes, que en un primer moment són seminòmades i cada vegada se van tornant més sedentaris perquè comencen a viure més de l'agricultura i del pastoreig. Les pintures mos expliquen una història. Com vivien estos primers habitants d'Ulldecona? Què menjaven? Quina roba portaven? Quins rituals tenien? Són com un llibre gravat a la roca abans que s'inventés l'escriptura. Vegem què mos explica esta gran obra prehistòrica. Pues moltíssimes coses, perquè el curiós de tot és que són pintures, la majoria, sobretot en l'abric número 1, que són pintures naturalistes, i que la gent se pintaven tal com eren. O sigui, i damunt estan pintades en escenes que tenen un estil narratiu, com esta, que li dic la llegenda més antiga de Catalunya, que és com una gran casualitat, no? Que s'hagi conservat quasi completa, i que hi hagi una escena vol dir que hi ha personatges fent un tipus d'acció, o sigui, que les figures surten en plena acció. Surten els caçadors, surten empentinats, surten en la seva roba, surten els arcs en les fletxes, surten corrent, surten els animals corrent, surten els caçadors fent una estratègia de cacera en els animals que ja van ferits, i això mos apropa a les tècniques de cacera, a la tecnologia que utilitzaven, a l'estètica, a la diferència entre els caçadors i els més importants i els que no ho són, al tipus d'animals, que són molt pareguts als que podem trobar a qualsevol bosc com els d'ara, els personatges així com molt més curiosos, com lo bruixot, com una figura femenina, i també tenim figures que no tenim ni idea de què signifiquen, que tenen un simbolisme que se mos escapa. Però el curiós és que mos apropa de primera mà, com si fos un llibre obert, com si fos un vídeo, a lo que seria seqüències de la prehistòria. Volem dir, estem a la prehistòria, però això ja, el bo és que la rupestre llevantí té esta funció narrativa, o sigui que ja és com un preàmbul de lo que seria la història, un preàmbul de lo que seria l'escriptura, però pintat en escenes que ens expliquen coses d'una societat que fa tants de mil·lennis que si no, no tindrien tanta informació. Això és l'escena de l'abric 1, el que li diem la llegenda més antiga de Catalunya, no hi ha res que se li pugui comparar en el nivell de conservació i en complexitat, perquè ens mostra una estratègia de cacera. Veu que els animals van corrent en aquesta direcció? Això, després mires al voltant i després resulta que pots entendre que això va passar aquí, i sobretot que això devia ser un fet molt important, que ells ho recorden, ho pinten aquí, ja tenen aquest lloc com a lloc d'identitat cultural, i continuen venint aquí durant moltíssimes generacions, tenen això com a base de la seva societat, com a part de la seva cohesió social, i van afegint, repintant, posant diferents aspectes, perquè és com les llegendes que tenim nosaltres ara, o sigui que poden anar evolucionant al ritme de la societat i poden anar canviant, però sempre respectant un fet que va passar aquí, que devia ser una cacera. Podria ser idealitzada, perquè els animals normalment no són tan grans, però clar, això ja mostra que ells volen quedar bé al seu futur perquè d'alguna forma pinten uns animals molt més grans del que són i ells se pinten de forma supervalerosa. Volem dir, volem passar a la posteritat i volem ser recordats d'una forma quasi heroica, i aquí està la mostra. I aquestes pintures se troben a la mateixa serra i a només uns metres d'un dels llocs més meravellosos d'Ulldecona, l'Ermita de la Pietat. Meravellós per la vista, per la brisa, per l'edifici espectacular i per l'ambient agradable que t'envolta quan passes una estona aquí dalt i prens un refrigeri a l'ombra en un dia calorós com avui, gaudint de l'entorn natural. Penses que és casualitat que esta ermita es construís aquí, al costat d'unes pintures prehistòriques? Escoltem l'opinió de Nete. Jo personalment crec que no.
Crec que no, i tot dona a pensar que no. Hi ha tesis doctorals de doctors en prehistòria que això anomenen un santuario cazadero. És un lloc que ja funciona primer com a lloc per a caçar, però després funciona com a lloc ritual, d'identitat cultural, com a lloc que gent que ve aquí o cultures que venen aquí pinten les seues escenes, perduren moltíssim en el temps, pensem en el que tenim ara aquí, que són estem passant per baix de 9 abrics, i que són de cronologies bastant diferents i que després tenim l'ermita. Per tant, hi ha d'alguna forma, alguna raó que porta a la reutilització d'aquest lloc per a una mateixa funció. No per a viure, però sí d'un lloc de forta identitat religiosa, de forta identitat cultural d'una determinada societat que evoluciona en el temps. Avui, l'Ermita de la Pietat no és només el punt de partida per veure l'art rupestre o visitar el centre d'interpretació que l'acompanya, sinó que s'ha convertit en un espai totalment equipat per celebrar esdeveniments de tota mena, fins i tot té un alberg per passar-hi la nit